remuntem una setmana més amb la Clínica Bofill Figueres, els nostres patrocinadors de Quin Matí. I avui parlarem una vegada més amb el doctor Ponsatí. Molt bon dia, doctor Ponsatí. Què tal, com anem? Perfectament, gràcies. Avui parlarem d'una especialitat que vostè domina a la perfecció dins la Clínica Bofill de Figueres, que és parlar de la medicina interna i quina és la funció del metge interista. Molt bé. Internista o interista? Internista. Internista. Ja Internista. va bé començar a aclarir una miqueta la terminologia, perquè no és fàcil, eh? Exactament. Doncs què és un metge internista, doctor Ponsatí? La medicina interna es coneix molt bé a nivell hospitalari, perquè a nivell hospitalari porta tots els malalts fonamentalment que no es tenen que operar. A nivell d'ambulatoris, de centres clínics, no està tan clar i molta gent no sap exactament el que és. Abans, la medicina interna és l'especialitat central de tots els centres mèdics, dels hospitals i de les clíniques. Abans solament hi havia metges internistes i metges cirurgians. Després es van anar sortint el que nosaltres diguem les subespecialitats, com podria ser la neurologia, la reumatologia, la digestologia, la cardiologia, la pneumologia, la endocrinologia, l'hematologia, etc. I què vol dir una especialitat troncal? Una especialitat troncal vol dir, en el fons, que és la mare d'una sèrie de subespecialitats, o sigui que aquesta especialitat troncal engloba una àrea de coneixement molt àmplia i un enfoc important per a un pacient que té qualsevol problema que no sap exactament què té, és ideal que d'entrada vagi amb un internista i si aquest detecta una malaltia molt concreta o rara, l'enviarà al subespecialista corresponent. I què és una visió integradora? Molt bé, diguem que és el més important per nosaltres, que és la visió integral del pacient i la visió personalitzada del pacient. Sobretot en aquells pacients que tenen afectats diferents òrgans o sistemes del cos. Això sol passar sobretot en persones de més edat i que solen tenir múltiples patologies. Per exemple, un pacient diabètic pot ser portat tant per un endocrinòleg com per un internista, però si a més de diabetes té hipertensió o una malaltia pulmonar, el seu especialista ideal serà un internista per la seva visió integradora. D'acord. També n'has sentit a parlar molt dels factors de risc cardiovasculars. De què estem parlant? És un tema fonamental. Això se n'està parlant des de l'any 47 d'un estudi que es va dir Framingham, que es va fer als Estats Units. Aquells pacients en els que concorren diferents malalties que fan augmentar el seu risc cardiovascular. Parlem d'aquests famosos factors de risc cardiovascular com són hipertensió, diabetes, colesterol elevat i tabagisme, tenen que ser atesos per un metge internista d'una forma integradora i això es fa a les unitats de risc cardiovascular, que són portades sempre per internistes. I quines són la majoria de les malalties que tracta un internista? Fonamentalment són les malalties de cor i pulmons. A més, perquè moltes vegades van associades. I de quines malalties estaríem parlant del cor que siguin més freqüents? Per exemple, la més freqüent és la insuficiència cardíaca, o sigui, el cor falla, i és quan el malalt el que nota és molta fatiga, li falta l'aire al caminar, es té que parar diverses vegades, no pot pujar 2 pisos i se li inflen les cames. Després de la insuficiència cardíaca, una altra patologia freqüent és la malaltia de les artèries coronàries. És el pacient que quan camina o camina de pressa té dolor a la part central del pit i té que parar perquè se li vagi el dolor. Estaríem parlant de l'angina de pit i també de l'infart de miocardi. Aquestes malalties són ateses normalment per cardiòlegs, però quan aquests malalts, a part de la malaltia de les artèries coronàries, tenen altres malalties, com per exemple malalties bronquials, pulmonars, diabetes, etc., el metge ideal integrador en aquest cas és l'internista. Un altre punt d'atenció és el malalt que té palpitacions. El malalt que té palpitacions pot ser des de res, que això estigui en relació a una situació d'estrès o d'ansietat, o bé que realment tingui una malaltia. Si un malalt és hipertens i està mal controlat, podria ser que tingués una fibrilació auricular. Són aquells malalts que prenen síndrom per evitar una embòlia cerebral. Això, d'alguna manera, en una altra sessió parlem una mica de la hipertensió com una malaltia molt important i potencialment molt greu.
Finalment, el malalt que ha fet una pèrdua de coneixement, que pot ser des de que no tingui cap importància a que tingui una malaltia estructural del cor o del cervell. Aquest malalt també es té que estudiar d'una forma multidisciplinària com fem nosaltres. A part de les malalties del cor, també podem parlar de malalties respiratòries. Quines serien les més freqüents en aquest cas? La malaltia pulmonar obstructiva crònica en el pacient que ha fumat durant molts anys. Clar. Aquesta és la més important. Què passa amb aquesta malaltia? Aquesta malaltia, en una primera fase, el malalt no nota res. Amb el temps el malalt nota ofec amb els esforços i aquest malalt també periòdicament presenta exacerbacions de la malaltia en forma de febre, molta tos, molta expectoració i moltes vegades doncs, ens expliquen que a la nit senten pitos. Això vol dir que els bronquis estan estrets i inflamats. A més, aquesta malaltia sol anar associada a algun dels factors de risc cardiovascular que hem dit abans. També estem veiem, estudiem pacients amb insuficiència respiratòria, emfisema i bronquitis crònica. Finalment, el malalt que té una tos crònica de mesos, anys, és molt difícil d'estudiar. Una causa podria ser un asma bronquial amagada, algun medicament per la pressió, una sinusitis crònica o una malaltia molt greu. També podríem parlar dels ronyons, no, doctor Ponsatí? Exactament. Quan parlem de ronyons parlem d'albuminúria i parlem d'insuficiència renal. Aquí les dues malalties bases que ens poden portar a aquest problema de la insuficiència renal són la hipertensió i la diabetes. Fonamental que aquests malalts es controlin de forma periòdica. També hem sentit a parlar molt de les malalties del tiroides. Exactament. Les malalties de la glàndula tiroides, sobretot l'hipotiroidisme, que és quan funcionen malament, són molt i molt freqüents a les dones. Vull dir, això és un tema que nosaltres quan fem una analítica de rutina ja mirem el tiroides. També el malalt pot tenir un hipertiroidisme, que és quan la glàndula funciona més del compte, però ens centrem més que res més en l'hipo, perquè és freqüentíssim a les dones. O sigui, en qualsevol analítica de rutina es té que demanar una analítica de tiroides. A tenir en compte, també. Exactament. I si parlem del fetge, què n'hem de dir? El fetge, tot comença amb que fem unes anàlisis de rutina i ens surten unes analítiques alterades. A partir d'aquell moment fem ecografies, fem més analítiques i el més freqüent és un fetge un fetge gras, que es podria arribar a convertir en una malaltia greu, i també les hepatitis víriques cròniques pel virus de l'hepatitis C. Parlem també de malalties de la sang? Exactament. A nosaltres ens toca estudiar les anèmies, la més freqüent per falta de ferro o altres vitamines. Sempre que hi ha una malaltia per falta de ferro, sempre es té que mirar la sang a la femta, perquè d'alguna manera hi podria haver-hi a darrere alguna malaltia greu que justifiqués aquesta anèmia. També podrien tenir origen en el moll de l'os. I si parlem de malalties psicosomàtiques, que sembla que cada vegada estan més integrades, malauradament, a la nostra societat, de què parlem? Molts malalts ens venen amb una sèrie de símptomes que simulen una malaltia física. I nosaltres, després d'estudiar el malalt i sobretot parlar molt de rato al malalt, veiem que per sota hi ha ansietat i depressió. Per això sempre és important també parlar de la medicina preventiva, no?, en relació amb tots aquests temes. El metge ideal per fer aquest tipus d'atenció és l'internista, per la seva visió global del pacient, no? Es tracta de detectar possibles malalties potencialment greus en pacients que no tenen cap símptoma. Tota persona adulta tindria que fer una revisió estratègica una vegada a l'any i si se li ha detectat alguna malaltia, com a mínim cada 6 mesos. L'avaluació dels antecedents a la família, sobretot de càncer de mama, càncer de còlon i malaltia coronària en pacients joves de 35-40 anys, és fonamental. El tema dels antecedents personals i les al·lèrgies és fonamental. Aquí també nosaltres detectem factors de risc cardiovascular, que repeteixo perquè és molt important: hipertensió, diabetes, colesterol dolent alt, que és el LDL, colesterol bo HDL baix, més triglicèrids elevats, és una associació molt perillosa, a part del tabaquisme. Hem dit ja abans que la història familiar d'una malaltia coronària a edat molt jove, d'alguna manera doncs, és un factor de risc important. Després del que és la història clínica, nosaltres en diguem l'anamnesis,
una exploració física completa, una analítica estratègica buscant coses concretes, un electro, una radiografia i, si cal, una ecografia o exploracions complementàries més sofisticades. De tot això, mica en mica també n'anirem parlant dins les properes seccions, com hem dit fa una estoneta, de la diabetes, el colesterol, que són temes que interessen molt i molt a la població, i nosaltres d'aquí el que volem és cuidar de tots aquests pacients i clients de la clínica Bofill Figueres. Moltíssimes gràcies, doctor Ponsatí, per haver-nos acompanyat aquesta setmana. Metge, m'ha quedat clar, internista. Molt bé, moltes gràcies. Fins a la propera. Bon dia, gràcies.